Avui, germans i germanes estimats, celebrem amb joia i amb acció de gràcies l'acompliment de les paraules de Jesús que acabem de sentir. Pregaré al Pare que us donarà un altre defensor, l'Esperit de la veritat, perquè es quedi amb vosaltres per sempre. El do de l'Esperit Sant el dia de la Pentecosta culmina l'obra que Jesús va dur a terme amb la seva mort i la seva resurrecció. I no és un do només per un moment determinat, per aquell dia radiant o pels inicis de l'Església. És un do per sempre, perquè l'Esperit es queda amb nosaltres fins a la fi dels temps, com a defensor, com a protector, com a consolador, com a gràcia dinamitzadora, com a mestre que viu a l'interior dels creients per fer-nos entendre la paraula de Jesús. I encara, com a raig de llum divina que l'Església fa el memorial de l'obra salvadora de Jesucrist. L'Esperit Sant, donat en profusió en la Pentecosta al conjunt de l'Església, és donat a cada cristià en els dos sacraments primers de la iniciació, el baptisme i la confirmació. A la segona lectura, l'apòstol Sant Pau enumerava precisament quins són els trets específics dels qui han deixat entrar l'Esperit en les seves vides i el deixen actuar en la transformació interior de les seves persones. Primer de tot deia que l'Esperit Sant és la nostra vida, és a dir, que ens fa viure autènticament, com a persones plenament desenvolupades tant en la dimensió humana com en la dimensió espiritual, perquè l'Esperit, amb la seva acció en nosaltres, ens mena a acollir la gràcia salvadora que ens ha obtingut Jesucrist i a viure segons el seu Evangeli. L'Esperit dona una dimensió particular i una vitalitat nova a totes les realitats que ens toca de viure. I la vida que en la docilitat a l'Esperit es va identificant amb la del Crist es desplegarà després de passar per la mort en la vida gloriosa de la qual ja frueix Jesucrist. El nostre cos mortal, deia l'apòstol, serà transformat i fet semblant al d'ell. No som, per tant, éssers abocats a la mort i al no-res. Som cridats a la vida per sempre, mantenint la nostra identitat personal. Tot això té unes conseqüències que hauríem d'aprofundir cada dia més. Si ho fem, trobarem una pau i una joia capaces d'afrontar amb esperança totes les dificultats de la vida, sabent que totes han estat vençudes per Jesucrist. Els batejats, doncs, no ens hem de deixar portar pels impulsos naturals, sinó per la condició de fills de Déu que el Crist ens ha guanyat amb la seva creu i que l'Esperit fa viva en nosaltres. Efectivament, si ens deixem portar per l'Esperit, viurem d'acord amb la filiació divina i podrem tenir una relació íntima, plena de familiaritat i de tendresa amb el Pare, participant per gràcia de la relació que hi té Jesús. És en aquest clima d'una vida que es vol dòcil a l'Esperit Sant que pot brollar del més íntim de nosaltres com una invocació i com un desig de plenitud aquell crit que, com ens ensenya l'apòstol, l'Esperit posa en el nostre cor
i en els nostres llavis. Abba, Pare. Si ens deixem portar per l'Esperit Sant i vivim com a fills, Sant Pau ens assegurava que podrem ser també hereus i compartir l'herència de Jesucrist, que no és altra que la vida eterna i gloriosa que el Pare ha atorgat a Jesús en la resurrecció i a través d'ell a tots els que li estan units. Aquesta és la realitat profunda que ens és atorgada com a fruit de la Pasqua i que l'Esperit Sant actualitza en l'Església i en el cor de cada creient. Pot semblar una teoria bonica, però desconnectada del que viu la majoria de la gent. Ho pot semblar, però no és pas així. En primer lloc, hem de dir que ningú no trobarà la pau i la capacitat d'estimar gratuïtament si no entra en el silenci, en el seu interior, i deixa que l'Esperit Sant el cridi pel nom i susciti vida. No hi pot haver, per tant, vida cristiana si no és viscuda sota l'impuls de l'Esperit i d'acord amb els seus dons i les exigències que comporten. I en segon lloc, la vida sota l'impuls de l'Esperit ens dona la força per viure sense pessimisme el moment social present. Tots ens lamentem de la situació en alguns aspectes extremadament difícil creada per la crisi econòmica i dels greus efectes que té en moltes famílies, amb tantes persones que estan en l'atur, de vegades famílies senceres, o amb la manca de perspectives laborals per a un nombre massa alt de joves. Una situació vergonyosament agreujada per tants casos de corrupció que van sortint a la llum pública. A l'origen de tota aquesta situació hi ha una crisi de valors, una manca de viure segons els dons de l'Esperit, en la qual hi ha responsabilitats de molts, però de la qual no sortirem sense l'aportació generosa de tots. La fatiga i el desencís que experimenta molta gent, amb la indiferència que comporta envers la cosa pública, no han de dominar els qui creiem en Jesucrist si ens volem deixar portar per l'Esperit. Al contrari, com deia encara Sant Pau, hem de fer morir les obres que no són segons l'Esperit, que no són, per tant, segons l'Evangeli, i viure segons la generositat i el compromís ple d'esperança que suscita l'acció de l'Esperit en el nostre interior. I portats per aquesta força espiritual, hem de contribuir a realitzar una tasca urgent: ajudar a fer que a tots els nivells de la nostra societat hi hagi persones que amb paciència i amb constància es decideixin a teixir vincles de diàleg i de confiança, relacions de solidaritat generosa, espais de compartir amb els qui no tenen, àmbits de reflexió sobre possibles solucions. En aquesta tasca podem i hem de col·laborar creients i no creients. Però els cristians ho fem sempre des de Jesucrist i sota la força de l'Esperit, perquè el missatge social del cristianisme no és mai només sols una obra de generositat com les que poden fer les ONGs i les entitats altruistes, sinó que va a les arrels de la dignitat de la persona, que són la seva vocació de ser fills i filles de Déu, cridats a ser transformats per l'Esperit Sant i a participar de la vida eterna de Jesucrist. Ens disposem a celebrar l'Eucaristia. Tota la celebració està amarada de l'acció de l'Esperit.
En ell hem estat batejats per ser fills de Déu units a la filiació de Jesucrist. En ell formem un sol cos eclesial i per això podem participar de l'ofrena pasqual de Jesucrist al Pare mitjançant l'actualització que en fa l'Esperit al cor de la pregària eucarística. Sí, l'Esperit Sant que cobria amb la seva ombra la Verge Maria perquè el Fill de Déu es fes home en les seves entranyes, és el mateix que ara cobrirà el pa i el vi que posarem damunt l'altar i els convertirà en el cos i en la sang de Crist. D'aquesta manera, amb la recepció d'aquests dons sants, podem viure i actuar com a fills de Déu portats per l'Esperit que ens ha enviat el seu Fill. Tot per anar-nos endinsant cada dia més en la filiació divina i per servir els homes i dones contemporanis nostres, estimats entranyablement per Déu com són.